la serp que li han regalat a Pepe cobra? No, és gratis. Això són dos amics que es troben per carrer i un li diu a l'altre: «Ei, com vas? Quant de temps sense veure'ns? Te ves content? Què et passa?» «Estic content perquè he trobat treball». La seva amiga pregunta: «On?» L'altre amic contesta a ella: «En Santiago». I l'amiga torna a preguntar a ell: «De què?» El seu amic contesta sense pensar: «De Compostela». Eina per a elevar cotxes avariat, gat. El meu fill en el nou treball se sent com un peix en l'aigua. Què fa? Nada. A veure, Jaimit, dime els pronoms. Quin, jo? Molt bé, aprovat. Esto es una endivinalla. He visto un banc de molts colors. Què banc és? Un banc de peixos.